No pone País Valencià, pone Comunitat Valenciana. Sí, em permet, senyor alcalde, nosaltres volem manifestar el nostre vot en contra a l'acte pels motius ja aduïts en altres ocasions sobre la falta, entenent que l'acte en el seu conjunt vulnera la realitat del que va ocórrer el passat plenari, perquè al estar redactada en una llengua en la que el plenari no es va desenvolupar, vulnera la realitat del que va ocórrer. En segon lloc, vulnera els nostres drets com a grup polític municipal, a banda dels nostres drets com a ciutadans, perquè el nostre grup polític municipal té un escrit presentat en aquest Ajuntament sol·licitant la comunicació i notificació de totes les actuacions en valencià, la qual cosa nosaltres hem fet un ús positiu d'eixe dret que tenim atorgat per a que se'ns notifique i comunique qualsevol actuació d'aquest Ajuntament en la nostra llengua. En tercer lloc, ens agradaria també manifestar que, donat que per sol·licitud d'aquest grup polític municipal hem pogut comprovar que tots els treballadors d'aquest Ajuntament que tenen funcions de caràcter administratiu tenen capacitat demostrada per la titulació que diuen posseir i de la qual jo no dubte per a escriure en valencià, considerem inacceptable tindre una nova acta ni ningú escrit més en castellà, entre altres coses perquè s'estan vulnerant els nostres drets, com així ho tenim sol·licitat. Donada la capacitat i la capacitació dels treballadors de l'Ajuntament que tenen funcions de caràcter administratiu, tots posseeixen la titulació mínima per a redactar un escrit en valencià, tornem a sol·licitar que tota la documentació que s'arribi a aquest grup polític municipal vinga a la nostra llengua, perquè tenim el dret reconegut en les lleis d'este país, i també manifestar que el nostre vot serà en contra de l'aprovació de l'acte.